Avui, doncs, 9 de setembre, celebrem aquesta Fira de la Trunfa, una nova edició, setena, ja 7 anys fa que fem aquesta Fira de la Trunfa. Avui, doncs, amb molta activitat. Certament el temps acompanya i això fa, doncs, que realment hi hagi molta gent a la fira comprant diversos productes artesanals. Potser el més destacat, doncs, és aquesta trunfa de la Vall de Camprodon, que poden comprar, doncs, a la cooperativa ramadera de Molló, que aplega, doncs, a diversos agricultors que cultiven aquesta trunfa de la Vall de Camprodon. A part, doncs, pròpiament de la fira, tenim diverses activitats, doncs, una miqueta per entretenir aquesta jornada d'avui, des d'un taller de cuina per la mainada, que elaboren, doncs, diferents plats amb trunfa, que comencin a aprendre'n, fins a la degustació, doncs, de trunfa a càrrec dels restaurants del municipi, 6 restaurants que han elaborat 6 plats de degustació, que també, doncs, té molt èxit i que segurament, doncs, exaurirem, doncs, totes aquestes existències de degustació de la Fira de la Trunfa, i a més, doncs, jornada castellera amb els castellers de la Vila de Gràcia o el quart campionat local de pala trunfes.